La Constitució es respecta. Jo crec que tothom la respecta, només que hi ha un grup, jo penso, cada vegada més majoritari, que vol que aquí, doncs, respectar la Constitució i canviar la Constitució, arribi algun dia a la independència. Bé, per rebatre aquestes insídies del senyor Francisco Caja. Primer de tot, jo, quan he dit la unitat de la pàtria, he dit per negar a Catalunya el seu dret s'utilitza el mateix argument que feia servir Franco. La unitat de la pàtria, una grande i libre i indissoluble. Això que quedi clar. Jo repeteixo, ni he nascut ahir, ni em m'ha moldit, ni coses d'aquestes. Informis abans vostè de la meva trajectòria, d'acord? Punt número 2. I punt número 3. Vostè parlava aquí de la llei, el senyor Caja, i parla de l'imperio de la llei. Tenen a l'imperio al cap, aquesta gent. Tenen a l'imperio. Usted no entiende nada. Perdoni. No entiende la expresión de la ley. És a dir, això de l'imperio és una cosa, doncs escolti, que va amb els gens de l'espanyolisme. Aleshores, la llei, això de l'imperio de la llei, això els espanyols són els únics que ho fan servir. No hi haurà ningú, cap país més o menys civilitzat, que parli de l'imperi de la llei. I aleshores, perdoni, i aleshores, finalment els immigrats, no, miri, jo entre altres coses soc net d'immigrats. I a Catalunya hi ha immigrats i colonitzadors. Perquè no és el mateix posar el mateix sac al capità general de l'exèrcit espanyol que un manobre que va venir de Huelva amb una mà al davant i una mà al darrere, perquè això és insultar el manobre. Vostè ha de triar on està, si amb els immigrats o amb els colonitzadors. D'acord?